aquesta convocatòria de bosses és que creiem que el que havien de fer era exprimir al el màxim els serveis essencials que disposa l'Ajuntament a través de la carta municipal, que és el que ens permetria realment, encara que fos un creixement amb interinatge, poder dur a terme un creixement que calculem al voltant del 10% de la plantilla de l'Ajuntament. No? I és amb aquest canvi de, de categorització dels serveis essencials, on incorporem escoles bressol, incorporem eh, polítiques d'habitatge, incorporem serveis socials, incorporem tots els àmbits de manteniment de la ciutat, que ens permetrà, doncs, a través de les bosses, poder dotar-nos de, de tot aquest personal.